una patronal nascuda del voluntarisme d'uns quants emprenedors industrials, sobretot tecnòlegs industrials i investigadors també, que precisament són els que estan marcant una mica el referent, alguns d'ells, que finalment han tingut, jo diria, un èxit professional en el món empresarial, són els que estan marcant una mica el perfil, la pauta a seguir per molts altres. Això ens ha permès actualment estructurar una mica l'associació en alguns grups d'empreses. No hem de negar que les grans farma també les tenim presents. En aquest cas puc dir alguns noms, no sé, Ferrer, Esteve, Merck Serono, Grifols, Reig Jofré. Són companyies grans farmacèutiques que es troben a dins a la nostra, inclús algunes d'elles en la junta directiva, però que fonamentalment el que fan és una labor més de tutelatge i d'observació de la marxa del progrés, de les, diguéssim, desenvolupaments que des de les petites biotecs, a través de les biofarmes, que serien el tamany intermig, doncs es van duent a terme i es van desenvolupant. També tenim un petit grup, a part d'aquests tres, seria biotec, 60%, 30% biofarmes, que serien companyies que ja tenen un tamany, diguéssim, una mica més grandet, ja tenen unes 20-30 persones, ja tenen un cartipàs de negoci interessant i a més ja estan interaccionant amb altres companyies, que seria el biofarma, que són els desenvolupadors de medicaments en fases més adultes, més madures, i aleshores hi havia un grup del 10% que serien aquestes farmes, més un grup d'empreses de serveis típiques que sempre són necessaris, inversors, advocats, patents, coses d'aquestes que també són molt interessants, també coaching, emprenedoria, coses d'aquestes. Això és Catalunya Bio avui. El que passa és que el que fem a nivell de cercar recursos fonamentalment està molt dirigit a finançament. Avui tenim 3 programes de finançament. Un d'ells es diu Biofin, que consisteix en hem agafat a 35 entitats inversores de tot l'Estat, algunes internacionals, va des de Business Angels, a Capital Risk, a Family Offices, Capital Llavor, Capital Concept inclús, les agències públiques, Madrid o Estat, Catalunya, i els hem sotmès a rondes de preguntes crítiques, per què no invertim més, quins són els punts des del punt de vista tàctics o, diguéssim, estratègics pels quals no invertiu i en base a quins elements invertiríeu més o en quins efectes dissuasoris fruits de la nostra estratègia també de negoci per tal de captivar la vostra atenció. Hi ha una segona pota, que és la compra pública precomercial. La compra pública precomercial consisteix en que quelcom que no existeixi. Jo soc l'administració pública, jo soc a l'Institut Català de la Salut, per exemple, i jo vull un diagnòstic que, més enllà del que hi ha disponible, que trigui 10 minuts, jo en vull un que en trigui un. I aquesta proposta, me'n vaig a Catalunya Bio, en aquest cas, i dic, escolteu, tenim alguna empresa que sigui capaç de desenvolupar un kit o trobar un marcador o trobar una tècnica que permeti aquest objectiu? Sí? Doncs si és així, jo ho pagaré, jo ho finançaré, els drets de propietat intel·lectual els distribuirem. Jo no puc ser propietari com a Institut Català de la Salut i, per tant, haurem de negociar-ho, però jo ho finançaré perquè no ho he de finançar, si en definitiva sóc l'usuari i el que ho estic prescrivint, perquè aquest minut m'estalviarà molts altres aspectes o recursos econòmics. L'altre punt seria el Mercurius, que és un projecte únic, és el primer, és pioner a Espanya, de compra pública de tecnologia innovadora. Hi ha una fundació a Madrid que n'ha fet un altre, però no l'ha publicat, no està acabat, el nostre sí. Al mes d'abril es publicarà un acte i farem, jo diria, una bon sarau, si es pot dir així, per tal de poder explicar el que el nostre informe pretén, que és donar arguments polítics als polítics per tal de que instrueixin mecanismes de dalt a baix, des del punt de vista de donar instruccions i arguments, motivacions, estímuls, etc., a tot el que és el funcionari, el que fa la compra finalment, que s'atreveixi, que s'arrisqui o que realment estigui motivat per fer aquesta compra innovadora. Inicialment, si ets una emprenedora, si ets una persona del món de la recerca, que tens iniciatives emprenedores i veus que realment pots progressar, perquè el producte, la idea, el projecte, pot arribar a ser un producte, un procediment, pot arribar al mercat en condicions, només ho intueixes, pots acostar-te a Catalunya Bio perfectament i allí et direm on pots començar a treballar. Llavors hi ha moltes, nosaltres tenim alguna empresa que fa una mena de coaching o d'assessorament inicial, en virtut del qual nosaltres ara estem intentant
demanar uns ajuts perquè ens permeti pagar una empresa que tu et resolgui tots els problemes que no són fonamentalment els propis del projecte. És a dir, jurídics, contractes, gestió fiscal, finances, laboral, tot això estigui resolt. Si això nosaltres ho posem a disposició, aquesta empresa et suggerirà que montis l'empresa, buscarà finançament, et buscarà orientació i, a més, se't quedarà un petit, i dic petit perquè és realment petit, perquè és el 2 o el 3%, d'una part de la teva empresa, petita, que ell retindrà en pagament dels serveis que està prestant. A tu no t'afectarà, en definitiva estem buscant finançament públic en aquest estadio preliminar de la carrera d'emprenedora i d'alguna manera això ens permet arrencar fàcilment. Això és una realitat. Pots anar a Acció, pots anar al CET i pots anar a molts llocs, no? Però bàsicament amb una patronal com la nostra nosaltres estem preparats per poder-te acollir i després fer-te sòcia, a més, clar.